volia destacar la presència, estava mirant a les categories i la veritat és que dona gust veure que n'hi ha les mateixes categories de xics que de xiques ja en la competició de raspall. Donar les gràcies a la Dipu i a Isabel especialment perquè any darrere any estan al nostre costat apoyant estos campionats tant econòmicament com en la seva presència, perquè és molt d'agrair que nos recibisquen así en la Dipu. Encantada de que estéis una vez más aquí. En esta ocasión es la primera vez, ¿no?, que hacemos la presentación de este torneo en la Diputación de Valencia, con lo cual, pues, bueno, doble satisfacción, ¿no?, que estéis aquí también por un motivo como este. Y digamos que triple satisfacción al ver que se incrementa la participación de equipos femeninos en esta prueba, la prueba de raspall. Y creo que, bueno, que efectivamente nos hemos implicado desde el principio hasta el punto de que hemos ido incrementando las ayudas para que en la medida de lo posible podáis hacer el trabajo con las mejores garantías, con las mayores garantías, que los profesionales no tengan problemas, que las retransmisiones en televisión se hagan. Respecto a la competición, bueno, desearos a todos y a todas los que participáis la mejor de la suerte. Intentaré, como siempre, estar en alguna de las partidas, no me gusta perdérmelas, y además el raspall es una de las modalidades que me gusta. Las finales la han televisado gracias a la Diputación de Valencia, gracias a la Diputación de Valencia, se disputarán en Xeraco, en Guay. Y también la resta de categorías comenzará a partir del día 4 de marzo a competir. No, casi un 50%, sí, hay unos 300 una treintena de equipos y hay unas 130 mujeres jugadoras de raspall y el resto son jugadores de raspall. Yo quiero destacar el esfuerzo que me consta que también ha hecho la Federación para motivar a las chicas cada vez más a que participen. Al principio, ¿te acuerdas cuando...? Y gracias a todos por vivirla, porque la verdad es que nosotros, más que jugarla, lo que hacemos es vivir la pelota. L'any passat vaig jugar en tercera i quedarem campeones de tercera. Enguany es toca en segona. Veurem com se mos dona. Bueno, també he de dir que enguany s'hem animat i anem a jugar a Galotxa. És el nostre primer campionat, però farem el que puguem. Tenim un bon grup d'animadores. Som unes 20 dones i som de totes les edats i participem en totes les categories, excepte en primera. Però bueno, poquet a poquet, tot se veurà. A veure, és el primer campionat a Galotxa. Mos agrada, però bueno, de moment se quedem en el raspall. No, Amparo? Raspall, totalment. Home, clar, jo vaig a guanyar en segona i el que faig a falta. Per lo menos, si no, ho intentarem. Nosaltres per lo menos serem a jugar i a divertir-se, que és lo important. És el nostre primer campionat de raspall enguany i això, que començarem fa 5 mesos entrenant. El que volíem era provar la pilota, provar que era aquest esport que és valencià i és nostre. Provarem, ens va agradar i després de 5 mesos entrenant vam decidir que era el nostre i que assistem. Esperant a veure les coses noves que ens trobem, amb molta il·lusió i amb ganes de disfrutar. No sabíem que era això i a poc a poc ens ha anat agradant i estem preparades per a competir. Primerament parlaven uns amics de pilota i tal i després la meva amiga se volia apuntar, Clàudia, i me va convèncer i al final ens agrada. Jo començo a conèixer la pilota per Fede, que és el nostre entrenador, que va vindre a fer un poc d'un curset i jo vaig anar a veure i començar a motivar-me i jo necessitava el seu suport per apuntar-se les dos. I al final, després d'insistir, la vaig convèncer i assistem. Començarem tocant-la per dalt, perquè Fede volia que s'enfrontàrem si en una partida de raspall ens venia per dalt, que li saberem pegar. I començarem per dalt, però després ens va dir que anàvem a jugar a raspall perquè a nosaltres el que més ens agrada és el raspall. Jo davant de tot. I jo vaig al mig. Darrere va la nostra companya, que van començar les 3 juntes i tenim que anar augmentant el nombre de xiques, de xics, i que se faci gran el nostre esport. Som de Tavernes Blanques i estem apuntats en la categoria primera, segona i quarta. Tenim un equip en cada categoria. L'escola que nosaltres tenim és xiquets, comencen sobre les 6 anys
hasta lo que arribi. No tenim un trinquet com qualsevol altre municipi i volem que la senyora alcaldessa a veure si ens ajuda a fer un trinquet. Paula i Marta han quedat campiones en el circuit de tecnificació sub-18, que és molt important per al club. El Club de Pilota de Tavernes Blanques l'any passat va portar el Pro Tour, l'Open Pro Tour de Guangol a Tavernes, se realitza en el pavelló. Enguany tornarem a portar-lo i es farà el cap de setmana de setembre, l'últim. Esteu tots convidats i res més, a veure si enguany podem guanyar totes les partides de raspall, que estem en ello.